Bona nit, Xavi. Bona nit. Més enllà de qüestions col·lectives, et volia preguntar per les versions individuals. Tens la sensació que gairebé totes les versions individuals estan per sota del nivell d'aquests jugadors? Si tens aquesta sensació, a què ho pots atribuir? Avui sí. Si ens centrem en el partit d'avui, sí. Sí, però més enllà, evidentment, no m'agrada a nivell públic dir res individual dolent dels jugadors, perquè crec que no és positiu, això crec que és intern, però s'han d'animar. Jo crec que tenen molt més nivell del que estan mostrant últimament, no? No parlo, el diumenge no vam fer un mal partit. Avui sí que és veritat que les sensacions no són bones, que no ens trobem còmodes en el partit, que aquests errors individuals doncs ens costen gols, i és una qüestió de confiança. Jo crec que els estem donant tota la confiança del món, els estem donant moltes oportunitats, hem fet rotacions, però bé, al final és una qüestió d'estar més o menys inspirat, no? I la pressió del jugar al Barça moltes vegades es nota, no? Aquesta samarreta doncs pesa, i hem de millorar, evidentment. Avui, per una part, sent positius, doncs l'objectiu està complert. Primers de grup, classificats per vuitens, després no sé si dos o tres anys, i les sensacions no són bones. Aquesta és la part negativa, no? Hem de millorar, hem de ser autocrítics, saber que no hem estat còmodes i que hem de fer molt millor les coses per aconseguir assolir coses aquesta temporada. Hem de millorar, i el dissabte tenim una final, una prova de foc per nosaltres per guanyar el partit a Mestalla. Recuperar la gent, sobretot anímicament, però bé, tinc la sensació que ja s'ha generat en aquest partit una tensió innecessària. Aquesta és la meva sensació. Jo avui estic content, tot i les males sensacions del partit, perquè estem a vuitens de final com a primers de grup, i crec que és un mèrit del club, de l'equip, i a vegades ens hem de recordar d'on venim i on estem. L'any passat estàvem a l'Europa League en aquestes alçades, i fa dos anys igual. Per tant, sí, hem de ser autocrítics i recuperar sensacions i jugar millor, però, dit això, doncs, que estem vius, que és un moment de disfrutar i de pensar d'on veníem. Dit això, doncs, la qüestió individual ho parlarem amb ells, com estan, com es troben, i és un tema més intern. Sensació de com a entrenador, dius? Com a entrenador és una decisió, ja vaig dir, el que vam dir és una decisió consensuada. En el moment ens ve Robert i ens diu que ell està bé físicament per jugar. Parlo amb Gundogan per donar-li descans i em diu que ell està bé, que vol estar amb l'equip, i avui l'utilitzem perquè està a la llista al final. Però ho decidim nosaltres, el club. No és que l'entrenador quedi en mala posició i el president en bona, o el Deco en bona, o jo dolenta. És que no, és un tema de consensuar, de parlar amb els jugadors de com estan físicament, com estan de fatiga. És un tema de grup. No, després vosaltres podeu treure les conclusions o la crítica que vulgueu. Això jo no ho puc controlar, però des de dins no tenim cap problema, cap ni un. Avui hem estat igual dues hores parlant amb el president, amb Deco, de molts aspectes. No hi ha cap mena de problema. El problema són les sensacions que no es guanya. La derrota que fa mal realment és la del Girona, no la d'avui. Avui, per sort, estem primers de grup, és moment de satisfacció, que estem en el bombo de dilluns, cosa que fa dos anys que no estem, fa tres anys que no es queda primers de grup en aquesta competició. Doncs és un moment per estar satisfets. Ara, la derrota que afecta és la del diumenge, no la d'avui. Avui les sensacions s'han de millorar, hem de millorar en el joc, i el dissabte tenim una final i per reaccionar. Però jo em trobo bé, em trobo molt bé, positiu. Hi ha coses positives avui, han debutat gent, han entrat gent jove i ho ha fet prou bé, però hem de millorar, està clar, no? Hem de ser molt autocrítics, hem de millorar les sensacions. Aquestes dic que s'ha creat una tensió innecessària respecte a aquest partit. Volia saber qui l'ha creat, o qui creus que l'ha creada, i si tant afecta als jugadors per poder fer aquest inici de partit, que tu havies dit que sortirien molt enfadats, i en veritat els primers 25 minuts han sortit com un flam. Sí, no hem sortit bé, no hem estat bé, i amb això és el que ens hem de centrar. I al final crec que s'ha generat una tensió innecessària amb el tema de la llista de convocats. Es canvia perquè ho parlem entre tots, sobretot amb els jugadors. Els jugadors volen, volen,
volen venir, volen viatjar, volen estar amb l'equip després de la derrota, i a partir d'aquí ho consensuem amb el president, amb el Deco, i canviem la llista, res més, no hi ha més història. A partir d'aquí, avui, no fem un bon partit, no ens anem amb bones sensacions, hem de millorar molt en el joc, moltíssim, però és una derrota que no és dolorosa, no és dolorosa. Avui hem d'estar satisfets de que hem fet bé els deures en aquesta competició, però es parla de coses que no tenen res a veure amb el que realment ens està passant, que és el joc. Avui s'ha de millorar en el joc, hem millorat l'últim tram, hem empatat el partit i hem tingut la desgràcia d'aquell rebot doncs, que no ens afavoreix, i fem el 3-2. Però al final del partit, l'última mitja hora, 20 minuts, estem bé, ens trobem, generem coses per dins, per fora, bé, però hem de millorar moltíssim les coses per guanyar títols aquesta temporada. No, jo crec que estem per sobre de la temporada passada va ser molt dur a l'inici, no? Quan vam quedar eliminats de Champions. Avui no podem dir això. Podem dir que estem a vuitens. Jo penso que estem molt millor anímicament. Sí que és veritat que el rendiment ha baixat, i per mi és la derrota de diumenge és la que pesa. És la que pesa, no? Crec que és una derrota que ens fa mal i que hem de reaccionar, ja a partir del dissabte. No? Avui no és una derrota dolorosa, perquè estem primers de grup, estem a vuitens, i crec que no és el pitjor moment. Per això et dic que s'ha generat una tensió innecessària, perquè estem molt bé en aquesta competició, que és la Champions, que era l'assignatura pendent del club en els últims 2 anys, i l'hem superat. I queda Lliga, queda Copa, queda Supercopa, per tant, es generen tensions que no tenen sentit.